Jo vaig començar l'any 95, com he dit abans, vaig entrar directament com a comandant de mig, i aquí vaig estar 5 anys, bàsicament la línia 2, era la línia en la que vaig estar treballant, i l'any 2000 vaig tenir l'oportunitat de accedir a ser cap de sala, centre control o supervisor que diem aquí a TVB. I durant aquests 12-13 anys últims, la meva tasca principal ha sigut com a cap de sala, centre control de TVB. Jo professionalment el que he tret una experiència fantàstica. Mai no hauria pogut imaginar aquesta experiència. És a dir, poder veure néixer un metro. Nosaltres, el nostre metro ja porta molts anys, moltes dècades funcionant. I hem estat una empresa molt gran, molt consolidada, amb tots els rols molt ben definits. I estem participant en un projecte que estem veient néixer la criatura. No? Des de... A vegades ho comento, hem vist de fer el forat per l'estació, hem estat dintre la tornadora fent el túnel, hem estat a la fàbrica, veiem com arribava la barra de domini i ara veiem el tren que està circulant, estem muntant, diguem, tota la capacitació pels conductors, per la gent del centre de control, estem muntant tota l'empresa des del principi fins al final. Això jo crec que a nivell mundial és una cosa que molt, molt poca gent pot tindre l'oportunitat de veure. Jo la meva gran sorpresa quan vaig arribar a Panamà va ser això, no? Aquesta transversalitat. Podies parlar amb directors de multinacionals, podies parlar amb cap de policia, cas de bomber, ministre de Panamà, inclús hem arribat a estar amb el president de la República. És increïble l'oportunitat que tens de relacionar-te i parlar amb tothom. I és molt d'agrair que tothom coneix Barcelona, tothom coneix la ciutat i tothom ha sentit i té referències del metro de Barcelona. I ho tenen com, diguem, amb high level, que diguem, no? Tenen molt gran testimoni.